què és el pla local de cooperació, aquest primer pla estratègic de la ciutat. El pla local de cooperació, com qualsevol pla, és una eina de treball de la ciutat i vol definir com han de ser o com es vol que siguin aquestes polítiques de cooperació a la ciutat de Tarragona i estableix els mitjans per poder dur-lo a terme. En aquest pla el que es vol és millorar i visibilitzar les polítiques de cooperació a la ciutat i s'ha establert un recorregut de 2 anys. Per això mateix, perquè és el primer pla, perquè es vol veure com funciona i també per poder tenir uns aprenentatges que es poguessin després volcar a el que serà, o esperem que sigui, un següent pla de cooperació. Parlant com a administració, hi ha la responsabilitat de protegir, de garantir, de respectar tots aquests drets humans, i és aquí on hem de centrar el pla. És un dels grans reptes de la cooperació, que seria això, transversalitzar les polítiques de cooperació dins de l'Ajuntament, deixar de veure la cooperació com una àrea aïllada i que acabi formant part dins de l'Ajuntament, de totes les polítiques, i fer efectiva aquesta coherència de polítiques públiques.